Membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca reclamen al BBVA la devolució de les clàusules sòl i de les despeses de constitució d'hipoteca. Ho fan a l'oficina del Portal de Sant Roc de Terrassa en una acció tensa, on 17 clients de l'entitat financera han quedat retinguts a l'interior fins a mitja hora. Per primera vegada, Terrassa entrega els Premis Moncunill, uns guardons pensats per reconèixer aquelles persones i institucions o empreses que facin una important aportació innovadora a la societat, tant des de la vessant local com estatal. En aquesta primera edició, els reconeixements han anat per la terrassenca Kern Pharma, mentre que el Premi a la Innovació en l'àmbit estatal ha estat per l'empresa barcelonina Scytal. La línia Barcelona-Vallès de Ferrocarrils de la Generalitat va registrar l'any passat prop de 60 milions de viatges. És la línia que acumula la majoria de trajectes de la companyia, el 73% dels viatgers. Aquesta dada suposa 2 milions d'usuaris més que l'any anterior. El Terrassa Futbol Club vol endur-se un derbi que l'acosti de nou als llocs de promoció d'ascens. L'equip agarenc no es refia del CUE, el centre d'esport Sabadell B, després de l'experiència de la primera volta, en un partit que va acabar amb empat a un gol. Un triomf podria apropar-lo de nou a la quarta posició. Borges ocuparà el lloc del sancionat Amantini. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Membres de la PA, de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, han demanat avui al BBVA la devolució de les clàusules terra i de les despeses de constitució d'hipoteca. Ho han fet a l'oficina del Portal de Sant Roc, en una acció tensa, on 17 clients de l'entitat financera han quedat retinguts a l'interior durant mitja hora. Havia de ser una acció tranquil·la de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, però ha estat força tensa. Membres de la PA tenien previst presentar, cadascú a títol individual, una reclamació contra el BBVA per demanar la devolució de les clàusules sòl i de les despeses de constitució d'hipoteca. Tenemos el derecho de entrar como clientes en la entidad bancaria, presentar la reclamación y ellos nos la tienen que sellar y nos vamos. Simplemente es lo que vamos a hacer hoy. Pasaremos por todas las sucursales bancarias, porque desgraciadamente hay afectadas en todos los bancos y cajas. Y entonces, pues nada, simplemente queremos entrar, que nos selle la reclamación y a partir de aquí la PA pues, va a empezar a seguir unos pasos para que esto vaya hacia adelante. La PA ha deixat clar des d'un principi que no volia ocupar l'oficina, sinó presentar la reclamació i endur-se'n una còpia segellada. El director de l'oficina del Portal de Sant Roc ha proposat deixar entrar els afectats un per un per fer la gestió, però quan ja s'havia format una fila s'ha fet enrere. El vigilant de seguretat, que ja regulava l'entrada, ha tallat l'accés i ni tan sols ha deixat sortir els clients que eren dins per fer tràmits ordinaris. Ha calgut la presència dels Mossos d'Esquadra i de la Policia Municipal perquè els encarregats del banc reconsideressin la decisió i accedissin a tramitar les reclamacions, això sí, una a una. Los señores estafadores del BBVA nos dejan pasar de uno en uno. Tenemos que hacer una cola. Adresada. Para no obstruir el paso de otros clientes que vienen a que les roben. La mediació policial ha estat necessària també perquè els empleats del banc deixessin sortir en fila índia als 17 clients retinguts a l'oficina durant gairebé mitja hora. Mentre els membres de la PA no se'n sortien amb el BBVA, altres han arribat amb la reclamació ja segellada per alguna altra entitat bancària. Canviem de tema. Per primera vegada Terrassa ha reconegut la innovació amb els nous Premis Moncunill. Els reconeixements han anat pel laboratori farmacèutic terrassenc Kern Pharma i per l'empresa barcelonina Scytal en l'àmbit estatal. El premi honorífic ha estat pel director de cinema Juan Antonio Bayona. Per primera vegada, Terrassa entrega els Premis Moncunill, uns guardons pensats per reconèixer aquelles persones, institucions o empreses que facin una important aportació innovadora a la societat, tant des de la vessant local com estatal. En aquesta primera edició, els reconeixements han anat per la terrassenca Kern Pharma, un laboratori farmacèutic líder en el desenvolupament i producció de medicaments genèrics. El Premi a la Innovació en l'àmbit estatal ha estat per l'empresa barcelonina Scytal, que ha desenvolupat un sistema informàtic segur per als processos electorals. El Premi Honorífic d'aquesta primera entrega ha estat pel cineasta Juan Antonio Bayona, en reconeixement a la seva trajectòria professional i contribució a la innovació en el sector audiovisual. Bayona, representat pel seu germà, va deixar un missatge des de Londres.
innovació. Fa molta il·lusió rebre aquest Premi Moncunill a la innovació. Per mi Terrassa ha sigut una ciutat molt especial perquè ha sigut on vaig estudiar a l'Escola de Cinema, que encara hi és a la ciutat, i tinc molts amics allà i bueno, encara recordo anar cada dia des de Barcelona a l'escola i ho recordo molt de carinyo. Amb aquests premis, l'Ajuntament de Terrassa vol apropar la innovació a la ciutadania i enfortir el posicionament de la ciutat com a referent de la innovació a tot l'Estat. La tecnologia, la innovació, la ciència i el talent són els nostres principals aliats. Cal que al darrere també hi hagi una voluntat política, una voluntat ètica de poder canviar les coses. Els Premis Moncunill són els premis que atorga una ciutat, però no neixen amb vocació de ser uns premis locals, sinó de premiar la innovació local, estatal i internacional i fer-ho amb l'accent de Terrassa des de la nostra història i des de la nostra vocació de futur en el món en el que vivim. Els tres premiats han rebut una escultura d'Anna Taratiel, a partir d'ara símbol distintiu dels Premis Moncunill. L'acte va comptar amb una conferència del psiconeuroimmunòleg Xevi Verdaguer sobre la vinculació de la salut emocional i l'alimentació. També va haver-hi una actuació de música final que va acompanyar els assistents fins a l'exposició Permutacions de la Sala Moncunill. Els Premis Moncunill tindran continuïtat el 2018 amb la inclusió d'una tercera categoria al Premi al millor innovador de l'àmbit cultural. La línia Barcelona-Vallès de Ferrocarrils de la Generalitat acumula el 73% dels viatgers de la companyia. Són dades de l'any passat que suposen un nou rècord d'usuaris. L'augment està motivat per l'ampliació de les tres noves estacions de Terrassa des de l'estiu de 2015. La línia Barcelona-Vallès de Ferrocarrils de la Generalitat va registrar l'any passat un total de 59,67 milions de viatges. De fet, és la línia que acumula la majoria de trajectes de la companyia, el 73% dels viatgers. Aquesta dada suposa 2 milions d'usuaris més que l'any anterior. A aquesta línia li segueix la de Llobregat-Anoia, que va registrar gairebé 22 milions de passatgers. A nivell global, el 2016 van utilitzar Ferrocarrils de la Generalitat un total de 81,47 milions de viatgers. Són 1,8 milions més que l'any anterior, la qual cosa representa un rècord històric que va camí de superar-se aquest any segons les previsions. L'augment de viatgers va donat sobretot per l'ampliació de les tres noves estacions a Terrassa a l'estiu de 2015, segons ha explicat Enric Ticó, president de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Segons Ticó, els principals reptes de la companyia per aquest 2017 són, entre d'altres, la posada en marxa de l'ampliació de la xarxa Sabadell i la renovació del túnel ferroviari de Vallvidrera, que ja s'ha iniciat i ha d'estar acabada a finals d'any. En el cas concret de Sabadell, abans de l'estiu han d'entrar en servei dues noves estacions, que farà que el servei ferroviari tingui mig milió més de viatgers aquest any i un milió més a partir de 2018. Universitari. Aprofitant-ho, s'ha establert un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament per a l'intercanvi d'informació que ajudi a combatre l'atur. PIMEC obrirà properament una delegació a Terrassa, concretament en uns espais del primer pis del vapor universitari cedits per l'Ajuntament. És un dels punts del conveni que han signat aquest dijous el govern municipal i la patronal de la petita i mitjana empresa. A banda de la cessió d'espais, el document estableix que totes dues parts s'intercanviaran informació, sempre amb l'objectiu de crear oportunitats d'ocupació i combatre l'atur i la precarietat laboral. També participaran conjuntament en debats i programes de promoció econòmica. De fet, el conveni és un punt de partida que tant l'Ajuntament com PIMEC s'avenen a ampliar més endavant. Que és un dels objectius per poder també desenvolupar altres activitats que amb la proximitat doncs, són més fàcils. Nosaltres ja tenim seus a Sabadell i a Sant Cugat, però ens mancava la de Terrassa i gràcies a la magnífica predisposició de l'Ajuntament doncs ara podem dir que també estirem emplaçats aquí a Terrassa per ser més efectius i més eficients amb el tracte amb les empreses, que en definitiva és l'objecte de ser de PIMEC. També he de dir que Terrassa s'ha proposat en aquest mandat 2015-2019 fer tot el que es pugui fer per ajudar a crear oportunitats de feina i de negoci, per tal de, evidentment, doncs, combatre l'atur, per combatre també la precarietat laboral, perquè és evident que la feina digna, la feina de qualitat, és la clau de volta del nostre model d'estat del benestar. La feina és la clau de volta de la qualitat de vida, és la clau de volta del progrés de les persones i de les famílies. Per l'alcalde, el pacte amb PIMEC és una mostra més de com el sector públic i el privat
s'alien per promoure l'ocupació i l'activitat econòmica a través del diàleg. Ballart reivindica les petites i mitjanes empreses, massa sovint, diu, deixades de la mà de Déu i amb una legislació i fiscalització sovint adverses. Segons Francesc Elias, la presència física de Pimec a Terrassa no interfereix en l'activitat que fan la Cambra de Comerç o la patronal Secot. De fet, Elias assegura que Pimec comparteix alguns socis amb totes dues institucions locals. La Comissió de Transparència farà un informe sobre els errors o mancances que s'han produït en el procés d'elecció de la persona responsable de la Sindicatura Municipal de Greuges i així poder-lo millorar. Cada grup elaborarà els seus arguments, que s'inclouran en un document final consensuat. Així ho han decidit els seus membres després de rebre una petició d'una de les candidates a la sindicatura que ha reclamat una resolució al conflicte. En aquest sentit, la comissió ha manifestat que només pot opinar sobre aquest tema, però que no és competència seva. La Sindicatura Municipal de Greuges està adscrita a Serveis Generals i Govern Obert i només compet a la Junta de Portaveus i a l'alcalde, que està mantenint diverses reunions tant amb els candidats a síndic com amb els representants dels diferents grups polítics per tal de trobar una solució. Com a temes més rellevants, no? Electrònica amb totes les peticions, demanaria l'acreditació de la... que substitueix aquests casos de que la informació... I encara en pàgina política us hem de dir que Esquerra Republicana Més ha denunciat que el tràmit europeu per convocar el concurs d'autobusos caduca dilluns. El grup municipal diu que si l'Ajuntament no ho ha fet, a partir de dimarts haurà de tornar a anunciar la convocatòria del concurs amb un altre any d'antelació. L'anterior concurs de la concessió d'autobusos es va haver de tirar enrere perquè s'havia incomplert una normativa europea que obliga les administracions públiques a publicar un any abans de l'inici del procés concursal la seva existència. Aquest tecnicisme legal es va complir el 9 d'octubre de 2015. A partir d'aquella data havia de passar un any i després convocar un altre concurs. Però, segons ha denunciat el grup municipal d'Esquerra Republicana Més, aquest tràmit també té data de caducitat, concretament aquest dilluns 13 de febrer. Això significa, segons el regidor de la formació, Carles Caballero, que si l'Ajuntament no ho ha fet, a partir de dimarts haurà de tornar a anunciar la convocatòria del concurs amb un altre any d'antelació. Que el tema de la caducitat del tràmit a Europa pel que fa al concurs d'autobusos és un escàndol. Haver de tornar a repetir un tràmit per segona vegada i, a més, per segona vegada sense, perquè vull pensar que no ho sabien, sense tenir-ho previst, és d'un nivell baixíssim, d'un nivell pel terra, i valgui aquesta roda de premsa per a denunciar-ho. Segons Caballero, si el comptador s'ha de tornar a posar a zero, al febrer de 2018 s'hauria de tornar a votar una nova pròrroga del Servei de Transport Municipal al ple. Caballero ha plantejat tres hipòtesis: que l'Àrea de Territori i Sostenibilitat desconegui aquesta caducitat, que sabent-la s'hagi ocultat a la resta de grups municipals per dilatar intencionadament el procés, o que l'equip de govern aposti per la gestió directa del Servei de Transport Municipal. Esquerra no veuria malament que l'Ajuntament n'assumís la gestió. Per això, diu Caballero, va proposar crear una comissió política i tècnica per estudiar el tema. Des que es va crear, s'ha reunit quatre vegades, però en cap se n'ha parlat, denuncia Caballero. El regidor assegura que l'àrea té molts altres temes encallats sense resoldre: l'aigua, el pla de mobilitat, Ecoequip o l'anella verda, per exemple. Doncs bé, el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat i regidor de Mobilitat, Marc Armengol, assegura que quan es va publicar l'anunci a l'octubre de 2015 es va posar una data orientativa de possible convocatòria del concurs. Així, el 13 de febrer és un pur formalisme que no obliga a res. Armengol també explica que el passat mes d'octubre de 2016 el ple de l'Ajuntament va acordar una pròrroga per a l'actual empresa concessionària TMS per tot aquest any, per aquest 2017. Aquesta pròrroga es pot renovar any a any fins al 2019 i que, a més, s'ha creat una comissió per estudiar possibles sistemes de gestió del servei dels autobusos. És una data que no ens obliga a res. Era un pur formalisme, com deia.
Per tant, el dia 13 de febrer no passa, el dilluns que ve no passa absolutament res. Continuem en el procés en el que estem immersos. Aquest octubre passat, el ple de l'Ajuntament va decretar una pròrroga per l'actual servei, per l'actual concessionària, per TMS, per tot el 2017. I, a més, també s'ha decidit la creació d'una comissió tècnica amb representants tècnics de tots els partits del ple de l'Ajuntament per estudiar la gestió o el servei de dos serveis públics de la ciutat, la neteja dels edificis municipals i el transport públic. Més coses. L'Ajuntament de Sant Cugat ha començat les obres per millorar les voreres del carrer Manel Ferrés i afavorir així el pas de vianants. La intervenció també servirà per millorar la connexió entre l'avinguda de Lluís Companys i el Parc Central. L'Ajuntament ha enderrocat aquest dimarts l'immoble del número 25 de l'avinguda de Lluís Companys per ampliar les voreres del carrer de Manel Ferrés, en compliment del Pla General Metropolità. La zona tenia una vorera molt estreta que dificultava el pas dels vianants i amb la remodelació es facilitarà la connexió entre l'avinguda i el Parc Central. Les obres costen uns 94.000 euros i generaran talls de trànsit a Manel Ferrés fins dijous. Està previst que els treballs s'allarguin durant un mes i mig. El consistori també preveu que l'espai que sorgeixi de l'enderrocament sigui enjardinat i que tingui bancs per seure. Abans de l'enderrocament, el consistori va expropiar l'edifici que fins aquest dimarts hi havia per 330.000 euros. La casa del poble Manuel Linares del carrer Prat de la Riba ha acollit aquest dijous a la tarda la xerrada La mercantilització del cos de les dones, prostitució i úters de lloguer. L'activitat ha estat organitzada pel Moviment Democràtic de Dones i ha comptat amb la participació de diversos ponents. Així, la periodista i escriptora feminista Carme Freixa ha parlat dels úters de lloguer. La coordinadora de la xarxa de municipis lliures de tracte s'ha referit a la posició abolicionista. Per la seva banda, Amèlia Tiganus, activista de Feminicidio.net, ha centrat la seva participació en la tracta i la prostitució des de la pròpia experiència. També ha estat present Mariluz García, periodista i membre de la Junta Directiva del Moviment Democràtic de Dones, la qual s'ha referit al paper dels mitjans de comunicació davant la mercantilització del cos de les dones. Com us explicava abans, que és que a tu t'agrada molt el que les persones aquí els passen aquestes coses. Aquí s'ha... Aquest diumenge tenim un derbi a l'Estadi Olímpic, partit de la tercera divisió. El Terrassa Futbol Club rep la visita del CUE de la categoria al Centre d'Esports Sabadell B. El tècnic de la Terrassa, Agustín Vacas, podrà comptar amb aquest partit amb la presència de l'uruguaià Borges en el lloc del sancionat Amantini. Terrassa Futbol Club i Sabadell B es tornen a veure les cares aquest diumenge en l'enfrontament vallesà de la tercera divisió. Aquest cop, però, serà l'Estadi Olímpic, escenari en el qual els d'Agustín Vacas estan demostrant una gran seguretat. Els dos equips arriben amb urgències a aquest partit. Els agarencs, després de deixar escapar dos punts al camp del Palamós, necessiten els tres punts per no despenjar-se més del play-off, ara a quatre punts. Per la seva banda, els sabadellencs busquen una victòria que els tregui de l'últim lloc de la taula i així aspirar encara a salvar la categoria. Andrés Borges, que recuperarà la titularitat en detriment del sancionat Amantini, no es refia de la situació crítica que viu el seu rival, sobretot després de l'experiència de la primera volta. Esos dos puntos, claro, son de los partidos que sí que nos acordamos que hemos perdido dos puntos, igual no en otros. Pero al fin y al cabo lo tomamos como una revancha, sí, y como una lección aprendida de que esas cosas no nos pueden volver a pasar. Sepamos llevar el ritmo del partido en todo momento, saberlo matar en el momento que haga falta, y bueno... disfrutarlo porque la verdad que es un partido de esos que todos queremos jugar. La rivalidad que existe entre ambas ciudades pues hace que sea un partido de gusto especial y bueno, sabemos el potencial que ellos tienen, no miramos la clasificación sino la institución que representan. El tècnic del Terrassa confia en brindar la victòria a la seva afició, tot i que no preveu un partit fàcil contra un equip a l'alça
y que ve d'empatar amb la Muntanyesa a la nova Creu Alta. Creo que es un equipo, como te decía, que en las últimas semanas lleva una línea ascendente, ganó en campo del Sardañola, que no es nada fácil, y además yo creo que, por lo que yo vi, jugando bastante bien. La semana pasada en casa contra la Muntanyesa, pues bueno, consiguió un empate, también a mi forma de ver, totalmente injusto, porque dispuso de muchísimas ocasiones para haber ganado bien. Bueno, es un equipo con chicos jóvenes, con chicos de mucha calidad, que evidentemente la primera vuelta lo han pasado peor porque tienen que adaptarse a una categoría en la que muchos no han jugado, pero bueno, que tienen un nivel alto. Raillo i Bermú ja estan recuperats de les seves molèsties i estaran a disposició de Vaques. Sergi Carrero Romera serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. La selecció femenina espanyola d'hoquei herba continua en pas ferm cap a la final de la Ronda 2 de la World League, que s'està celebrant a València. Aquest dijous, el combinat que dirigeix Adrian Locke, amb 7 agarenques a les seves files, ha golejat Ghana per 7-0 als quarts de final, classificant-se així per a una de les semifinals. El seu rival serà Escòcia aquest dissabte a 4:45 de la tarda. L'equip espanyol ha resolt el partit contra les africanes en el primer temps, ja que s'ha arribat al descans amb un clar 5-0. La terrassenca Carola Salvatella ha inaugurat el marcador, mentre que la resta de dianes han estat obra de Maria López, que ha transformat dos penals còrners, Bia Pérez i la també garenca Chantal Giné. En el segon temps s'ha mantingut el domini de l'equip de Loc, que ha marcat dos gols més. Maria López signaria el seu hat-trick particular, mentre que el definitiu 7-0 l'ha fet Carmen Cano. Els compromisos de seleccions i la disputa de les diferents competicions d'hoquei sala fan que la divisió d'honor masculina i femenina estiguin aturades. La Lliga es reprendrà el cap de setmana del 18 i 19 de febrer. Molts equips, però, ja estan preparant el retorn a la modalitat d'herba. És, per exemple, el cas de l'Atlètic Terrassa, que participa aquests dies en el torneig Top Hockey Barcelona, que organitza el Reial Club Polo fins diumenge. Els de Dani Martín han debutat aquest dijous amb una clara victòria per 7-2 davant l'Heracles belga. Els gols han arribat de 7 jugadors diferents: Jordi Calzada, Jordi Carrera, Jan Malgosa, Santi Morera, Albert Beltrán, Roc Oliva i Marc Pujal. Per la seva banda, el Club de Campo ha perdut amb l'Anvers de Bèlgica els shootouts en aquesta primera jornada, mentre que els anfitrions han derrotat el Braxgata belga per 3-1. Dani Martín, tècnic de l'Atlètic, valorava positivament l'actuació del seu equip en aquest primer partit. Creo que para ser un día para arrancar un torneo, yo creo que es un arranque bastante positivo. Sobre todo desde el punto de vista de objetivos individuales de cada jugador, yo creo que ha valido la pena empezar así y empezar también. Estamos arrancando y hay muchísimas cosas que hay que mejorar, pero bueno, los pasos que nos habíamos marcado los hemos cumplido, sobre todo desde el punto de vista individual y algunos aspectos de equipo, que creo que es lo más importante ahora. El Teatre Auditori de Sant Cugat del Vallès ha donat ja el tret de sortida a la nova temporada de febrer a maig, aquest dijous, amb l'espectacle Una altra pel·lícula, de David Mamet. David Selves, Julio Manrique i Mireia Aixalà han pujat a l'escenari santcugatenc per qüestionar el públic sobre el preu dels somnis. Hollywood 1980. Un parell de productors, David Selves i Julio Manrique, tenen entre mans la possibilitat de fitxar l'estrella més cobejada de Hollywood per a una pel·lícula que de ben segur serà un èxit a taquilla. El problema arriba amb nom de dona quan la secretària d'un d'ells, interpretada per Mireia Aixalà, li fa veure que potser podria dedicar els diners a produir un guió independent que aportaria alguna cosa a la societat. A partir d'aquí, l'obra es conjuga com un combat de boxa on les diferents parts implicades defensen a cop de pregunta i resposta la seva particular manera d'entendre el cinema i, en definitiva, el món. D'aquesta dicotomia es desplega el dubte del personatge, no? Si ser fidel i anar a lo segur, per tant fer que la bola aquesta on vivim sigui cada vegada més gran, o intentar fer alguna cosa per canviar-ho. I aquí al mig hi haurà, evidentment, totes les intencions, males intencions, desconfiances. La posada en escena és també un tribut a la dècada dels anys 80 que s'accentua amb les projeccions d'imatges emblemàtiques de l'època i una banda sonora amb regust nostàlgic.
Prop de 700 persones han assistit a l'espectacle que ha donat el tret de sortida a la nova temporada febrer-maig del Teatre Auditori i que ha servit també per estrenar tres files de butaques noves. El programa de la Ràdio Municipal de Terrassa, El Submarí, ha estat aquest divendres a la residència Casa Vapor Gran de Mutua Terrassa. El magazín, conduït per Mariona Tomàs, ha estat dedicat de manera monogràfica en les seves dues hores d'emissió a tot el relacionat amb la residència Vapor Gran. Així, per exemple, s'han entrevistat els usuaris del centre i s'han conegut les diferents activitats que s'hi fan, des de tallers de musicoteràpia fins a rehabilitació. A l'estiu de 2015 obria les seves portes la nova residència per a gent gran Casa Vapor Gran, ubicada a l'edifici de l'antic hotel Vapor Gran. L'equipament es va adaptar a les necessitats d'una residència assistida que dona cabuda a 131 persones, 131 residents. 30 d'aquestes places són concertades. Si hi ha possibilitat de millora... Els tallers, evidentment, que feu des d'aquí, des de Casa Vapor Gran, però... Què els hi podríem dir? Amb imatges del programa de ràdio tanquem l'informatiu al dia. Desitjar-los que passin molt bona tarda de divendres i, sobretot, molt bon cap de setmana. A reveure.